Ells són els que formen part de l'elenco del Petit Príncep del nostre musical del col·le. Estem aquí, anem a fer l'últim assaig i tenim la sort de que hi ha aquí l'equip del Petit Príncep. Doncs avui serà un dia molt especial perquè ens venen a veure el que hem estat preparant durant aquests mesos. Ens han triat entre moltes escoles per venir-nos a gravar. I per tant, avui és el dia de passar-nos-ho bé, de gaudir de l'espectacle i de que ens divertim també una miqueta. Per mi és superfort veure això. De cop i volta veure una cançó que jo canto al teatre i que l'he cantat durant tants anys, que de cop i volta esteu aquí, que us la sabeu de memòria i que la canteu, és molt emocionant. Manu, doncs, aquest any... Ho haurem de fer molt bé, això, Ho haurem de fer molt bé.